El casal de Vitem es va quedar petit divendres a la tarda. Molts veïns del poble es van acostar per presenciar un dels moments històrics que marcarà el futur del poble. La Constitució en entitat municipal descentralitzada va comptar amb la presència de la vicepresidenta del govern, Joana Ortega. El primer president, Josep Cugat, va assumir el càrrec després que els nou membres de la Junta Gestora ocupessin el seu lloc i l'escollissin. El futur de l'MD va ser un dels punts claus del seu discurs. Un futur que l'hem de construir entre tots. Per això, si volem que l'MD tingui un bon futur, hem d'ajuntar i sumar les complicitats de totes i tots. A partir d'aquest moment, Vitem ja té un full de ruta, que marca l'itinerari a seguir, però la velocitat d'aquest full de ruta l'haurem de marcar amb el nostre treball i la nostra dedicació. Cugat també va tindre paraules de record i agraïment per als anteriors alcaldes i per a tots aquells que han fet possible que el poble aconseguís la fita d'MD. També va fer repàs a l'activitat de les associacions i entitats i als comerços. L'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, va voler destacar que a partir d'ara els vitemencs podran escollir el seu propi alcalde. Jo, com havien fet tots els altres alcaldes de Tortosa, havia nombrat a l'alcalde. Esta vegada, no havia passat altres vegades així, però esta vegada l'alcalde que jo havia nombrat era també el que havia tingut més recolzament a les eleccions, a les últimes eleccions municipals. A partir d'ara, ja l'alcalde de Tortosa ja no nombrarà mai més a l'alcalde president. L'alcalde president del vostre poble serà elegit per vosaltres. A partir d'ara, tant Vitem com Camp Redó tindran competències en planificació urbanística, esport, serveis socials, cultura, patrimoni, manteniment i governació. Centenars de xertolins no es van voler perdre diumenge la commemoració del centenari de la reforma del campanar de l'Església, una reforma que va ser inaugurada el 10 de novembre del 1910 i que va ser sufragada per un veí absent, Fernando Martí, que va marxar a fer fortuna a l'Argentina. Els actes que es van organitzar coincidint amb el final de les festes de Sant Martí van estar presidits pel bisbe de Tortosa, Xavier Salinas, que va oficiar una missa que va finalitzar amb els parlaments de les autoritats i el descobriment d'una placa commemorativa a l'interior del temple. Tot seguit va tenir lloc una cercavila pels carrers amb la banda de paüls, acompanyada pels gegants del poble. D'altra banda, durant tot el matí es va posar a la venda un llibret amb diferents documents relacionats amb la reconstrucció i la història de l'edifici. En el pròleg d'aquest document hi van participar l'escriptora Francesca Liern i el director de l'Arxiu Històric de l'Ebre, Albert Curto. Aquesta és la imatge del nou portal ebredigital.cat, una nova web que es vol convertir en el referent de les Terres de l'Ebre a la xarxa, no només quant a informació, sinó també a nivell de serveis de les quatre comarques. L'encarregat de descobrir-la ha sigut el secretari general de Comunicació, Josep Martí. Jo us felicito. I ho seguiré fent perquè entenc que el que esteu fent té molt de mèrit. El que tenim ja a les Terres de l'Ebre és un grup de comunicació amb totes les seues potes. He agafat el diari, no l'he agafat per agafar-lo, l'he agafat per ensenyar-lo a càmera i que la gent a casa seva el vegi a la tele. Hi ha una ràdio, imagina. Hi ha una televisió i a més ara tenim aquesta plataforma multimèdia. A l'acte d'inauguració han assistit diversos representants polítics del territori, així com professionals dels mitjans de comunicació. I és que aquesta web pretén oferir als internautes totes aquelles notícies d'actualitat que es publiquen des de qualsevol mitjà i que parlen sempre de les Terres de l'Ebre. La posada en marxa de l'ebredigital.cat s'ha retransmès en directe pel canal Terres de l'Ebre amb un programa que s'ha allargat durant més d'una hora. A l'acte també hi ha participat el conseller delegat de la xarxa, qui veu la iniciativa com una gran oportunitat. El nostre país, Catalunya, és molt ric en el seu territori. I vosaltres, bàsicament, sou el primer engranatge de la cohesió social del país. Moments, com abans deia el secretari de Comunicació del Govern aquí, moments no complicats, però sí esperançadors pel nostre país, evidentment, com a administració pública, on havíem d'actuar, ells actuen a molts altres nivells, i la nostra obligació era actuar en aquest primer esgraó de la cadena. Jo crec que la incorporació de les Terres de l'Ebre dona la riquesa que tota la resta de televisions també volen.
perquè evidentment és un territori important del nostre país. Detingudes 6 persones per robar 35 quilòmetres de cable telefònic a les comarques de l'Alt Empordà, el Bages i la Segarra. Els lladres van deixar sense connexió telefònica a més de 6.000 abonats de zones rurals d'aquestes comarques durant dies. En total haurien sostret unes 17 tones de coure que després haurien venut per 72.000 euros. Bona nit, en total han causat danys per valor de més de 300.000 euros i han posat en risc la seguretat i l'assistència bàsica a persones grans que viuen a les zones afectades. De seguida els donem més detalls d'aquesta operació dels Mossos d'Esquadra. Serà després de fer un repàs als altres titulars d'aquest diumenge 17 de març. Un grup d'activistes pels drets dels animals entra a una granja de porcs de Sant Pere de Vilamajor per denunciar les pèssimes condicions en què viuen els animals. Han explicat que no tenen espai per moure's i que entre els garrins n'hi havien de morts. Una situació que asseguren es repeteix a altres explotacions. El Voltrega fa història en proclamar-se campiones de la Copa d'Europa d'hoquei patins en guanyar el Manlleu per 2-1 amb el títol, en sumen 6 i les osonenques es converteixen en l'equip amb més copes d'Europa. Tanca el Festival de Teatre Zero de Sant Andreu de la Barca amb l'obra A mi no m'escribió Tennessee Williams porque no me conocía. Malauradament s'ha suspès una altra de les funcions per indisposició de la pianista. Els Mossos d'Esquadra han detingut 6 integrants d'un grup que robava cablejat telefònic de zones rurals a Catalunya. S'estima que els detinguts van sostraure 35 quilòmetres de cable telefònic i van deixar incomunicats més de 6.000 usuaris de poblacions de l'Alt Empordà, el Bages i la Segarra. La investigació va començar l'any passat, quan els Mossos van rebre denúncies per 52 robatoris de cable telefònic a diferents punts de la demarcació de Girona. Les Terres de l'Ebre són reserva de la biosfera, un reconeixement que concedeix al programa MAP de la UNESCO a tots aquells espais del planeta que conserven i protegeixen la biodiversitat de l'entorn, però també treballen pel desenvolupament econòmic i humà, la investigació, l'educació i l'intercanvi d'informació amb altres reserves que formen una important xarxa mundial. És també, sens dubte, una bona oportunitat per projectar els atractius turístics de les Terres de l'Ebre a tot el món. De la terra de l'Ebre. Les reserves de la biosfera és un instrument, és una figura que està instaurada dins del programa MAP de la UNESCO. El programa MAP és l'acrònim en anglès de Home i Biosfera, és a dir, ja el seu propi nom ja indica de que és la convivència de l'activitat humana, de les societats humanes, de les poblacions humanes amb el patrimoni natural, i ens pareixia que Terres de l'Ebre era la figura que més s'ajustava. I és una oportunitat, és una molt bona oportunitat per internacionalitzar-nos. Per què? Perquè Reserva de la Biosfera és una marca reconeguda a nivell mundial. Ara el repte és fer coneguda Terres de l'Ebre, Reserva de la Biosfera, Ebre Biosfera. Arribar fins aquí, però, no ha estat fàcil. De fet, ha estat un llarg procés que arrencava l'any 2007 a partir de dos projectes: l'adhesió del Delta de l'Ebre a la Carta Europea de Turisme Sostenible i la Carta del Paisatge de les Terres de l'Ebre. Parlant amb experts, tothom ens diu: les Terres de l'Ebre tenen uns valors paisatgístics impressionants, tenen uns valors naturals de molta singularitat, i hauríeu de mirar si podeu acollir-vos a alguna figura de la UNESCO per a donar-li una mica de projecció internacional. I vam començar així.
Finalment vam donar compte que la millor figura de la UNESCO que s'escaia a les Terres de l'Ebre era la figura de reserva de la biosfera. Està dins del Pla d'Espais d'Interès Natural, està dins la xarxa Natura 2000, una protecció europea, hi ha dos parcs naturals, tenim uns valors naturals increïbles, molt coneguts i reconeguts internacionalment, i en canvi pareix que la gent del Terres de l'Ebre a vegades això ho han visualitzat com una dificultat per al nostre desenvolupament. El programa MAP i les reserves de la biosfera van en sentit contrari, van en el sentit de poder compaginar la conservació dels valors naturals en el progrés de les comunitats locals. A la Mediterrània, la de les Terres de l'Ebre, és la primera reserva de la biosfera des de la Camarga Francesa fins al Cap de Gata. Conviu ja amb altres més properes, com la del Montseny i l'illa de Menorca. Amb tot, a l'Ebre, els paisatges, la cultura, la gastronomia, els seus pobles i la seva gent són autèntics i únics, uns atractius turístics de gran valor. Però, per exemple, el delta de l'Ebre, és que podria ser des d'un punt de vista d'atracció turística, que és el futur, en bona mesura, de la península ibèrica, és ser la Califòrnia d'Europa, és atraure a tota aquesta gent que avui, a més, viu molts anys després de la jubilació, és atraure'ls i fer que estiguin aquí a gust. I per a tot això no pot haver només la cosa cortoplacista de veure molt immediatament els beneficis, hi ha que tindre una visió general de les coses. Això, una reserva de la biosfera ja ho és, la qualitat ja tenim, però en la declaració de reserva de la biosfera, ara nosaltres com si hem fet el gran regalo. O sigui, ara tenim una marca fantàstica. Si nosaltres sabem utilitzar esta marca és el que ens pot disparar tot el que tenim, que ho tenim, a més, és senzillament que el que ja funciona no hem de fer invents, només que el que ja funciona, engranar-ho i projectar-ho. Si les empreses que som del Delta de l'Ebre tenim la picardia d'utilitzar els propis recursos que tenim, simplement això, no cal ser molt inventors i tal. Jo sempre he dit alguna vegada que el Delta és un parc temàtic. I et diuen, a veure, no és un port aventura. Diu, no, és que és un parc temàtic. L'únic que tenim que fer és omplir-lo de contingut. Amb quatre comarques hi tenim dos parcs naturals i moltes àrees protegides, no? A banda d'això, doncs, el teixit econòmic, molt basat en l'agroalimentació, doncs també és un element que s'alinea perfectament amb aquest tipus de projectes. Un bon exemple d'això són els vins de la Terra Alta, la única denominació d'origen de tot Catalunya on els seus camps de vinyes formen part dels paisatges de la Reserva de la Biosfera.
Benvinguts a casa nostra. Avui parlarem de la pesca. Molt bé. I de la mateixa manera que el pagès és l'ofici del camp, doncs en la mar, el pescador és l'ofici referent de la pesca, eh? Bueno. I oco, li hem de dir pescador, no pesquer, eh? Bueno. Direm pesquer si ens referim al sector pesquer, bueno, o la indústria pesquera. Muy bien, muy bien. Però per a referir-nos a qui pesca, hem de dir pescador. Pues lo que tú digas. En alguns diccionaris apareix també pescaire, en un sentit més poètic, però sí, vaja, per a nosaltres això de pescaire només li diem al Bernat pescaire d'aquí del Delta. Ah, sí, home, el moixó, sí, home, sí, sí, sí. Però bueno, te deixes un significat, Quico, perquè lo de pescar també vol dir agarrar alguna cosa, no? Vull dir, pescar un constipat, per exemple, ojo, o pescar una bona faena, bueno, això ja no es porta ara, eh? Pues no, però bueno, nosaltres, ja que dic que de la mar tampoc som massa, nosaltres som més de Garriga, però ja que dic que també tenim molts d'amics pescadors, i quan fas la tertúlia a les tavernes, pues, de la Ràpita o l'Ampolla, pues escolta, allí sempre acabes parlant del mateix tema, eh? Pues que tot puja, me refereixo a que puja el pa, pues puja l'oli, puja el gasoil, escolta, tot puja, hasta la llet, eh? Sí, i l'autobús. També puja? L'autobús també puja. Ah. Mira, si puja, què li diuen, l'autocar? Ha fet un xiste. En fi. Bueno, escolta, tot puja, però el pagès les olives li paguen el mateix preu que fa 20 anys. I al mar passa el mateix, eh? Perquè diuen que el peix és car, però ningú parla de lo que és tota una vida passada dins la mar. De tota una vida viscuda a la barca. Diuen que el peix és car, diuen que el peix és car. De la mar ningú en parla. Potser trobeu mar grossa o l'aigua ben calmada. No hi haurà cap timó que vulgui tornar sense calada. Que la Verge del Carme vos doni un bon viatge i la Rosa dels Vents guiï el bon camí a cada oratge. Que és bona.